Sabies que les malalties del sistema respiratori són el segon grup de patologies que causen més mortalitat? Tenir uns pulmons en forma és clau per aconseguir una vida sana i longeva. Si voleu saber com aconseguir-ho, no us perdeu el programa d'avui. Comencem! Des que naixem, estem exposats a tòxics derivats en gran part de la contaminació que embruten els nostres pulmons. Però amb l'edat també hi ha qui adquireix hàbits nocius, com ara fumar, que empitjoren el seu estat de salut i són els responsables d'un greu problema de salut pública. Per saber com mantenir els nostres pulmons sans, avui visitem el pneumòleg Jordi Roig. El sistema respiratori és fonamental per a la nostra salut física en general. Per què? Perquè necessitem oxigen per viure. Totes les cèl·lules de l'organisme necessiten tenir una bona oxigenació. I això depèn de tenir un sistema respiratori en bones condicions. És el que permet captar l'oxigen a l'aire i transmetre aquest oxigen al sistema arterial, que portarà aquesta oxigenació adequada a tots els teixits de l'organisme. Jo faria diversos consells per tenir els pulmons sans. Un fonamental seria una bona actitud preventiva de les malalties respiratòries de causa infecciosa. L'altre punt important des del punt de vista de fomentar una bona salut respiratòria és evitar l'exposició a substàncies tòxiques per la via aèria i pel teixit pulmonar. I dins d'aquestes, la més important, la prínceps, és el tabac. I aquelles persones que tenen alguna activitat laboral que comporta una exposició a alguna substància també irritant per l'aparell respiratori, la més clàssica seria l'amiant, la fibra d'asbest, doncs també és important adoptar les mesures pertinents per evitar l'entrada d'aquestes partícules, d'aquestes fibres, en l'aparell respiratori. Un tercer consell, mantenir una activitat física moderada, no exhaustiva, moderada. Per què? Perquè la sensació de respirar que tenim en gran part dependeix de la força muscular respiratòria. Dins d'aquests muscles respiratoris tenim els muscles intercostals, però tenim un muscle molt important que és el diafragma. És important relacionar aquesta activitat de diafragma amb les tècniques que ara estan molt en voga, jo soc un gran defensor d'elles, d'intentar adoptar una actitud positiva davant de la vida. Aquest és un primer pas, l'aprendre a respirar d'una manera pausada, conscient. Hem d'abraçar el que tenim, però després saber fluir i mirar la vida amb optimisme. Avui hem après que mantenir uns pulmons sans ens permet oxigenar tots els òrgans, que cal evitar l'exposició a substàncies com el tabac, l'amiant o la pol·lució, i que una activitat física moderada i una actitud positiva són la millor recepta per afrontar una malaltia respiratòria. Això és tot. Fins la propera. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.